El programa compartit de gestió del coneixement el presentarà la Núria Vives i el Jesús Martínez, que m'acompanyen a la taula. També us he de dir, la primera cosa que he de dir és que els hem demanat que redueixin la seva intervenció perquè anem molt malament de temps i per intentar ajustar-nos a l'horari que teníem previst. Jo també no faré les quatre pinzellades que us volia donar, crec que és millor que entrem en els continguts que ens donaran la Núria i el Jesús. Simplement dir que és un programa que es va començar a impulsar l'any 2006, que és una iniciativa formativa de treball col·laboratiu i que n'estem molt satisfets, per això la volem presentar. N'estem molt satisfets no només pels bons resultats que ha tingut, actualment tenim 20 col·lectius que estan treballant en aquests grups de treball, sinó sobretot perquè és una metodologia nova, innovadora i que enllaça molt amb una idea que és molt present a la societat actual, que és que reivindica el valor de les persones com el principal actiu de les organitzacions i el coneixement que porten. Ja es parla avui en dia d'intel·ligència col·lectiva i per tant pensem que aquesta metodologia doncs, és molt important i per això us la volem presentar. No vull allargar-me més per no prendre'ls temps a ells i per tant quan vulgueu. Gràcies. Gràcies. Bé, el món ha canviat, la societat ha canviat, la forma com treballem, com ens relacionem, com ens comuniquem ha canviat i fins i tot han canviat les relacions entre pares i fills. Abans tot ho preníem dels pares, ara... ¿Qué es el portal web de personal? Un portal web es como una página web, pero especialmente hecho con un celular. Son mucho más fáciles. ¿Y cómo hago para entrar? Mira, para entrar tenés que apretar acá, donde dice acceso a internet, y ya puedes navegar por el portal web. ¿Y para qué sirve? Te puedes bajar juegos, videos, puedes usar el Messenger, te puedes bajar Full MP3. ¿Full MP qué? Full MP3, va. Son canciones, pero completas. Por eso lo de full. Gracias, hijo. Son tan lindos a veces. Bé, en aquest món hi ha una acceleració de la producció i del consum de coneixement. Estem hiperconnectats. Tenim un accés ubicu i limitat a les comunicacions. Disposem de noves eines de comunicació, de creació i d'expressió. Les de dalt són un conjunt d'eines d'aquestes i per tant la tecnologia i el coneixement són els nous referents. Actualment al mercat laboral ens trobem que hi ha quatre generacions aplegades, treballant, i les organitzacions actualment s'han d'orientar cap a l'eficiència, requereixen un aprenentatge permanent i en el món complex i dinàmic que vivim doncs, trobem aquestes quatre generacions que s'han trobat treballant amb eines molt diferents. Em sembla que molts dels que estem aquí vam començar treballant amb eines com la lettera, els compassos, les plomilles. De típics encara en veiem algun per sobre de les taules, però em sembla que estan en vies d'extinció, però encara han canviat més les eines amb què ens comuniquem. Jo ara veia aquest telèfon però pensava en els telèfons penjats que teníem a casa i en canvi hem passat a l'iPhone i també hem passat del Commodore, que eren els ordinadors més antics, als netbooks. A més hi ha eines que consideràvem que havíem de convertir-se en eines tradicionals i aviat, i en poc temps es va observant que ja no són del tot eficients perquè el correu electrònic, que ja semblava l'eina més establerta, ens serveix per comunicar-nos d'un a diversos, però no ens serveix per comunicar-nos entre diverses persones. Per això sorgeixen les xarxes socials, les eines 2.0, i el departament també ha canviat. Tenim la ciutat de la justícia, tenim Lledoners, tenim l'omnipresència dels ordinadors, de les pantalles, de les PDA, i una persona que ens explica canvis que ha viscut ella mateixa doncs és Susana Gràcia, que és una educadora social del Centre Penitenciari de Girona i que és moderadora de la comunitat d'educadors del programa Compartim. Tenia que anar a cursos a Barcelona per poder trobar-me amb companys i poder discutir amb ells o poder contrastar amb ells el que s'estava fent. Ara estic permanentment connectada amb 170 educadors de tots els centres penitenciaris. Ara sabem que el canvi és permanent. Núria Vives ha dit la part bona, jo explicaré la part del que ens espera. Hem tingut una navegació plàcida
fins ahir. No sé què passa. La idea és que el canvi és permanent i que estem enfrontats a molts, molts reptes i que no podem dir ja hem fet els deures, les experiències que s'impliquen molt bones, però la notícia és que els deures no s'acaben mai i que cada vegada més tenim reptes més importants. De la navegació plàcida estem en la incertidumbre. Què passarà? És a dir, hem de posar una bona motxilla per dir, hem d'anar a veure què ens toca i fer els deures. Per què? Xarxa social. Avui el gran mantra és la xarxa social. De vegades sobrevalorats, de vegades infravalorats, de vegades molt desconeguts, molta, i sobretot els nostres fills estan en xarxes i no sabem ben bé. Saps usar també aquesta línia en l'àrea professional i continuarà. Nosaltres hem començat a fer ja una reflexió sobre aquest tema, hem de continuar, perquè estem només a l'inici. Els enfocaments gerencials evidentment estan canviats. La pressió social de la societat que tenim per la bona governança és un tema que cada vegada més està més present en les agendes i és una exigència que hem de tenir en el primer punt del dia. És a dir, fer més amb més, menys recursos, cada vegada tindrem més. Entonces hem de fer imaginació, creativitat, innovació com posat en l'ordre del dia del tema. Nous lideratges que ja no serveixen el que han funcionat fins aquí. Havíem parlat del líder, aquell que tenia requisit, després del líder transformacional. Avui anem a líders d'arquitectura, el que fem moltes vegades aquí, donar impuls a accions per tal de donar espais perquè la gent pugui fer aflorar el seu coneixement. D'això parlarem immediatament. I, evidentment, la part més tècnica, que hi ha una nova gestió del coneixement. Se parla de que hi ha hagut tres grans onades en la gestió del coneixement. L'última, repositoris tecnològics, posarem ben documentat el mapa del coneixement perquè la gent pugui anar a buscar-lo quan ho necessiti. D'això, res de res. La gent avui necessita el coneixement de forma instantània i se'n va a Google. I se'n va a buscar el tema que busca de forma... i no t'espera. Què vol dir? Que avui, entre les xarxes i les persones, i en aquest fluir, i en aquest flux és on està el coneixement. La nova gestió del coneixement, aquesta és la pota en la que està. I aquí ja comencem a posar elements de vosaltres mateixos que hem incorporat en el programa que parlem. Quan es va presentar el centre de mediació participant en el programa Compartim, ens va realment semblar una idea fantàstica, genial, perquè en les noves tècniques d'aprenentatge el que s'està incorporant realment en aquest moment és aprendre no tant de llibres o de documents, sinó aprendre de l'experiència de l'altre. Llavors, nosaltres, en aquest moment, som més de 1.570 mediadors. Si sumem l'experiència que tu, que jo, que el Jaume, que el Pere, que tots els mediadors tenim, les coses que ens han funcionat, les coses que no ens han funcionat, i posem en comú aquesta experiència, és un cabdal d'aprenentatges, de coneixement magnífic. I compartir aquesta experiència, poder aprendre de l'experiència de l'altre, ens fa realment molt més rics i millors mediadors. Per què? Perquè aprenem tant el que ha funcionat com el que no ha funcionat. Per tant, el programa Compartim és un programa fantàstic, que jo el recomanaria a tothom, perquè és un programa que ens ajuda molt a millorar la nostra pràctica i el nostre treball de la mediació. La Navals l'ha dit, no sé si n'hi ha bibliotecaris o documentalistes a la sala, no heu de desaparèixer, heu de replantejar la vostra feina. Avui el coneixement ha de ser fresc, no tenim ja paciència per esperar, anar al PDF, descarregar-lo, de llegir-lo, no podem esperar. I avui la solució és passar de la biblioteca i passar al repositori de coneixement i buscar el coneixement on estan les persones, saber connectar les persones i treballar al voltant d'aquesta solució. La intel·ligència d'avui distribuïda que ja tenen les persones. Que tota l'acumulació de coneixement que tenien els professionals, tot l'aprenentatge que havien fet en la formació formal, de vegades tenia un sostre molt limitat i de vegades tenien que recórrer a coneixement extern, a experts, a consultors, per solucionar problemes de dins de l'organització on la resposta ja hi era. El que passa és que no estava, no s'havia aconseguit fer aflorar tot aquest coneixement. Heu notat que està subtitulat per al meu català, perquè... I a partir d'aquí van començar, el Joan Xirau, que està aquí davant fa 5 anys, o 6, no me'n recordo, ja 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 no me
hem donat un nou impuls, fer una experiència que al final, per això estem aquí, perquè sí que no s'ha tocat el primer premi 2009 Blogs, el primer premi de Blogs Catalunya a blog corporatiu, la gent defuig del que és corporatiu. La Núria Vives i el Jordi Graer, que no està aquí, van tenir la capacitat de cridar l'atenció, de no, una corporació pot tenir veu pròpia i sonar sincera, i sonar, això va ser el blog corporatiu. Us animo a que ho llegiu perquè surten coses interessants. També, després, en l'Espolearning, que això no tindria interès si no fos perquè l'any passat va guanyar Virtaula de la Caixa. Estem parlant d'un nivell que en aquest any hem estat nosaltres després seguidors. Aquest és el interès del tema. Després, evidentment, en congressos, en la part específica del knowledge management a nivell mundial en estat, aquí tenim gurus del tema. Ha hagut una mena de un focus d'atenció sobre el que estàvem fent aquí. La molta gent deia, però vols dir que esteu treballant al Departament de Justícia? Sí, estem treballant. N'hi ha una mena de cliché, d'etiqueta, que encara no som capaços de transformar en una visió nova. Entonces, hem de reexplicar, sí, el que estem fent aquí està al Departament de Justícia. I, evidentment, tenim hijos. L'Agència de Protecció de la Salut, el Govern de Illes Balears, estan replicant la metodologia compartida que l'explica breument, estan replicant en d'altres. Hem buscat, després de fer proves, d'anar explorant una metodologia que s'ha provat eficaç en l'àmbit de l'administració pública. Bé. El departament és present al web 2.0, majoritàriament gràcies al programa Compartim. Tenim, com ha comentat el Jesús, el blog Gestió del Coneixement, que recull les aportacions que fan els membres del Compartim a diferents entorns d'internet. Tenim moltes presentacions publicades a SlideShare, són presentacions que ho han elaborat membres del Compartim o fins i tot ponents que han vingut aquí a explicar-nos idees noves. Fem difusió dels actes, de les publicacions, de diversos esdeveniments a xarxes socials, com són Twitter i Facebook. I també tenim repositori de vídeos a YouTube i fotos a Flickr. A YouTube ara actualment tenim 90 vídeos, a més tots d'una llargada bastant especial i amb temes tan interessants com la gestió de la identitat digital, que va tenir, em sembla, un total de 1.500 visites. El Jesús ens explica ara què són les comunitats de pràctica. Molt breument, ja estem acabant. Una idea, per si moltes persones d'aquí encara no esteu, perquè és un programa que està molt estès al departament, però encara no esteu, són dues idees bàsiques. És recuperar el que ha estat normal sempre a la vida de les persones que estaven treballant, anar-se a la màquina de cafè i en aquesta estona del mes 12 parlar de la feina i moltes vegades parlar, sobretot la gent més jove, la gent més entusiasta, com millorar-la. Llavors, recuperar de forma intencional aquests espais de relació són comunitat de pràctica i no una idea bàsica, que tothom en l'organització pot contribuir a la millora. Sabem, per experiència, ja tenim una edat, que no tots estan en el mateix nivell de col·laboració, ni hi ha gent més jove, però sobretot el que hem trobat, que n'hi ha un 15% que s'està reproduint, un 15% del col·lectiu, que sí que està en la tasca, i que li podem demanar esforç adicional, li podem demanar temps, li podem demanar feina, i que la faran. A la qual cosa tenim un element molt potent, si som capaços, de forma intencional, de fer aquesta xarxa, d'anar per aquesta via. El que ha fet el programa Compartint ha estat provar diferents metodologies i al final hem buscat una que ha estat també sostenible i que pot solucionar coses. Aquest és l'esquema de funcionament, comença amb l'empleat, fa tot un recorregut. Aquí només dic que aquí representen el que nosaltres anomenem e-moderadors. E-moderadors són les persones que vinculen al seu cercle més pròxim, cercle que vol treballar i millorar l'organització, i a partir d'aquí efectivament se conformen comunitats, s'aboquen a fer producció clara de determinades respostes que milloren l'organització, es posen en com una base de coneixement, de vegades la biblioteca i documentalistes aporten coneixement necessari, de vegades fan servir un expert ester i contribueixen a la millora del problema que s'hagi plantejat. Resultat, aquí passa molt ràpid,
tenint al voltant de 20 respostes, 20 productes fet anualment, de les quals les que tenen més qualitat passen a la Champions League, que és una publicació en ICBN, que és el mèrit que pot recollir les persones que han treballat, i podria ser exportable a d'altres organitzacions la resposta que han trobat. Aquí tenim bones respostes que han estat generalitzades a altres administracions. Més, aquí el Marcelón explica des de la seva responsabilitat el que ha fet la comunitat de pràctiques. També. El projecte del programa de gestió del coneixement és un projecte d'IMSD+I claríssimament. Es provoquen canvis i transformacions. Persones que es coneixen esdevenen companys d'equip. La informació es transforma en coneixement i finalment aquest coneixement es transforma en un producte que reverteix en la millora de l'organització. Tot això es fa a més emprant eines noves tecnologies que permeten fer la feina millor en menys temps. Quan puc, a Europa explico sempre aquest programa. Quan ho faig, tothom fa la mateixa pregunta. M'estàs parlant d'un llibre que has llegit o d'una cosa que has vist? La resposta ara és clara. Et puc adreçar a qui ho fa, pots anar-hi i pots veure-ho. Tenim un testimoni més i ja acabem. Hem volgut que estigui perquè és una persona molt representativa, perquè és d'una altra administració, persones amb una bona trajectòria. Por aquí no solo yo, alguna otra persona más de este gobierno somos fans que compartimos desde hace muchos años, desde su inicio. Ya nos fascinó en su momento la creación de la plataforma de Cataluña, las posibilidades que habría para el trabajo en el entorno 2.0, sobre todo en el interior de la organización. Pero la plataforma en sí misma no daría nada, no sería más que un mero soporte tecnológico, si no fuera por el entusiasmo de algunas personas que fueron capaces de crear sobre esta base comunidades de práctica y de entorno profesional. Y esto es sin ninguna duda la experiencia más exitosa de implantación de trabajo colaborativo, de implantación de comunidad de práctica en todas las administraciones españolas. He tenido ocasiones de ir de cerca al proyecto, diversos puntos fuertes, entonces hay que destacar también el uso de metodología. Es un proyecto muy pensado, muy trabajado, en el que han intervenido expertos mundiales en esta materia. He aprendido constantemente y yo creo que tiene ante sí el mejor presente posible y un futuro muy esperanzador. Y nada más. I ja acabem en aquesta. Nous desafiaments, comentava abans que tornem a estar en una època que cada dia hem de refer-nos, reinventar-nos, i aquí el que toca al Departament de Justícia és continuar el disseny de l'organització per optimitzar el coneixement, el que he començat el que ja estem fent, aplicar, continuar en aquest model de professionalitat del directiu, la governança, continuar impulsant arquitectura de participació, que aquesta seria, si poguessi que quedessi una idea, l'arquitectura de la participació. Tenim molta, molta gent, molt coneixement acumulat en l'organització, és qüestió al directiu, liderant en aquesta orientació, que busqui espais perquè pugui aflorar aquest coneixement. Al final serà molt més barat, pensem nosaltres en aquesta època. Bé, reaprendre, escoltar i generar confiança a les persones, i això ha tocat liderar-lo al Departament de Justícia, jo ho dic de veritat, quan anem a explicar-lo per allà es queden dient del Departament de Justícia de Generalitat de Catalunya. I finalment, per què? Quines raons? Perquè sabem, i això ja està comprovat, ja n'hi ha recerca recent que ho diu, que les organitzacions que potencien el seu personal i funcionen en xarxa són molt més rendibles que les tradicionals. I que efectivament la tecnologia és el primer pas i després de la tecnologia en aquesta orientació acaben hem de buscar la resta de canvis, que són els organitzatius i de les persones. Moltes gràcies.